Avui he fet una cosa molt i molt malament, i ha estat, encara que no veieu, no posar-me protecció solar. Us ho dic perquè m'ho acaben d'explicar aquí dins del centre d'atenció primària, on s'hi troba una exposició itinerant on ens dona tots els detalls dels factors de risc que podem tenir amb l'exposició al sol de la nostra pell i també amb recomanacions bàsiques que hem de seguir la ciutadania per no acabar amb un càncer de pell. L'exposició, que ja ha passat pel Centre d'Atenció Primària de Santa Cristina i de Sant Feliu de Guíxols, ara es pot visitar al CAP de Platja d'Aro fins al pròxim 15 de juliol. I va arribar aquí gràcies al treball de la Junta amb persones com la Margarita i la Maria Àngels. Aquesta exposició és sobre el càncer de pell, però també hem fet xerrades i tal sobre uns altres tipus de càncer. Des de Girona, de l'Associació de Girona, l'Ester, que és la representant que ens dirigim sempre, ens va dir si ens podria interessar, ja que estem en un lloc de costa, de portar l'exposició aquesta solar. I bueno, jo vaig dir, doncs, per què no? És important cuidar tots els nostres òrgans i la pell n'és un. Tot i que sembla que està sana, la pell té memòria i els danys surten a la llum amb el pas del temps. El gran perill són les radiacions ultraviolades, de les quals n'hi ha diferents tipologies. Aquestes, amb una sobreexposició al sol i una mala protecció, són alguns dels factors de risc que es poden comportar a un càncer de pell. Doncs el perill sobretot és de les radiacions ultraviolades, que ens arriben l'ultraviolada A i l'ultraviolada B. Llavors tenen uns components que són danyins per les cèl·lules de la pell. Llavors poden alterar el codi genètic de les cèl·lules i a l'últim termini podrien provocar càncer de pell, però no només això, perquè aquesta radiació ens fa mal a la pell, que hem de pensar que de vegades no tenim consciència que la pell és un òrgan com podria ser l'estómac, l'esòfag, l'únic és extern i també l'hem de cuidar. Si ens veiéssim la pell a través d'una càmera ultraviolada, veuríem els danys que està fent aquesta radiació, que nosaltres no les veiem, i que serien taques, lesions, arrugues. El càncer de pell té maneres diferents de manifestar-se, així com també té nivells de gravetat diferents, uns més agressius que d'altres. Els càncers de pell, n'hi ha 3 tipus de càncer de pell, són 2 tipus diferents de carcinomes i un melanoma. Llavors, els 2 carcinomes són els que hi ha més freqüència. En canvi, l'objectiu de les campanyes de prevenció són evitar el càncer de pell melanoma, que aquest sí que sabem que hi ha menys incidència, menys números de persones afectades, però és molt més agressiu i, per desgràcia, si no s'agafa a temps d'aquest tipus de càncer de pell, la gent sí que es pot morir. De segur que heu sentit dir que si ens posem protecció solar no quedem bronzejats. Això és un mite. Encara que utilitzem protecció solar, la melanina de la nostra pell s'activa. A continuació, comparteixen algunes de les recomanacions que es poden trobar a l'exposició per poder gaudir d'un bon estiu i cuidar així la nostra pell. D'entre elles, evitar l'exposició directa al sol i hidratar-se contínuament. Sempre protecció solar. Les hores centrals del dia, que ara serien entre les 11 i les 5 de la tarda, és quan la radiació és més intensa. I per la zona que estem del planeta, el màxim normalment és 10. Barrets, ulleres de sol, però sempre comprades a òptiques. Des de fa uns dies ja es pot visitar l'exposició itinerant a aquest CAP, però la intenció és seguir fent-la rodar per les comarques, sota l'objectiu que la població hi doni una ullada i no abandoni la cuida de la seva pell en cap moment de l'any, especialment a l'estiu.